Aquest proper dijous 23 de gener, el Tecnocampus organitza l'Esportnomia, una jornada sobre les oportunitats de negoci en el món de l'esport. La sessió comptarà amb la participació d'esportistes i persones que han trobat en l'esport una oportunitat de desenvolupament en el sector professional, com per exemple el broker i live trader Joseph Akram. A més, tots els participants podran gaudir del programa Getting Contacts, Sport and Wellness, un espai que vol apropar els emprenedors, empresaris i professionals de l'esport. La jornada començarà amb l'entrega de les acreditacions a les 9 del matí al Tecnocampus. Si vols conèixer més a fons el programa de l'Esportnomia, consulta www.tecnocampus.cat.